una nou, però què hi ha a l'interior d'una nou? Què és el que hi veus quan és ben tancada? I pots veure un firmament estelat incandescent, un paraigua endut pel vent, tres follets i alguna fada. I uns soldats passant afanys a la guerra dels 100 anys i el cavall d'un rei xeruc que quan plou busca xupluc sota teulada. Una nou, però què hi ha a l'interior d'una nou? Què és el que hi veus quan és ben tancada? I pots veure un sol brillant com els ulls d'algun infant, uns llampecs sense i enllà i al vell mig de l'oceà el Titanic que naufraga. I pots veure un escolar que s'acaba l'esmorzar, un mossèn en bicicleta, un solista de trompeta, una actriu que es desmaquilla i el vent calça una faldilla com un poeta. Una nou, però què hi ha a l'interior d'una nou? Què és el que hi veus quan és ben oberta? No hi veus negre, blanc ni blau, no tens temps de veure-hi res. Abans de comptar un, dos, tres, te la menges i adeu-siau la descoberta.